Expressa't, l'espai 100% pràctic per desbloquejar-te, sentir-te còmode i guanyar fluïdesa parlant català. Expressa't són classes de conversa independents, dinàmiques, ideals si vols parlar millor el teu català. Un ambient segur i acollidor, que t'inspira i et guia sense judicis, on pots expressar-te com ets, amb naturalitat. Cada classe va de jocs orals, de converses, de dinàmiques en parella. El grup i la professora t'acompanyem amb estímuls positius i retroacció immediata. Converses reals, resultats visibles. Classes de 60 minuts en directe per Zoom. T'hi pots apuntar fins 30 minuts abans. Participació flexible. Vine a una, a dues, a les que vulguis. Grups rotatius i petits, màxim 6 persones. Cada classe pot encaixar amb les teves necessitats. A més, recursos útils per seguir practicant entre sessions. Treballem temes que t'interessen de veritat. Amb unes quantes classes pots assolir el nivell oral d'un certificat A2. Només necessites ordinador o mòbil amb accés a internet, càmera i micròfon. Quedo a la teva disposició. A reveure!